A l'Afganistan, els talibans han decretat l'ús obligatori del burca als llocs públics per a totes les dones i nines, una mesura que s'afegeix a la llarga llista de restriccions contra les dones que s'han posat en marxa d'ençà que els fonamentalistes varen prendre el control del país. En cas que no acatin la norma, les forces de seguretat informaran el tutor masculí de la dona i fins i tot poden ser detingudes i castigades en darrera instància.